Sitges. És una vila que ho té tot, platges, cultura i història. I a més de 17 platges hi destaquen la platja de Sant Sebastià de la Ribera i de l'Home Mort. Que és icònica per la comunitat LGTBIQ+, coneguda per la seva llibertat i ambient inclusiu. Però per què Sitges és coneguda mundialment per ser-ne una de les capitals mediterrànies? Als anys 60 i 70, quan Espanya encara vivia sota la dictadura franquista, Sitges era un dels pocs llocs on la comunitat gai trobava un espai de llibertat. Però aquest entorn cultural, tolerant i cosmopolita ve d'uns anys enrere. I el trobem aquí, al Cau Ferrat, a la casa taller de Santiago Rossinyol. I que va convertir-se en un punt de trobada per artistes, escriptors i bohemis de tota Espanya. I que van convertir Sitges en la meca del modernisme. Amb visites il·lustres com Emilia Pardo Bazán o Rubén Darío a les seves festes modernistes. A dia d'avui, el Carnaval de Sitges, el Festival de Cinema o el Rally Internacional de Cotxes d'època encara mantenen aquesta escena. Si baixes pel carreró més fotogènic, conegut com la Cinquena Avinguda, arribes al lloc més significatiu de la ciutat. L'església barroca de Sant Bartomeu i Santa Tecla en honor als dos sants de la ciutat, coneguda com la Punta, i que va començar a ser construïda el 1665 oferint unes vistes privilegiades. Sabies que la Festa Major de Sitges arrenca amb 36 hores ininterrompudes de celebracions? I això es diu perquè els dies centrals de la festa estan plens d'activitats intenses i pràcticament ininterrompudes, tant de dia com de nit. Tot comença al migdia, amb un so inconfusible, el de les gralles. Diverses colles pugen al carrer de Sant Francesc fins al cap de la vila, interpretant el tradicional toc de matinades. És l'entrada de gralles, un homenatge als fundadors de la festa i un dels moments més estimats pels sitgetans. Tothom animant amb els seus barrets i xiulant amb els xiulets. Aquest instant marca l'inici de la vigília de Sant Bartomeu, com patró de la vila. La plaça s'omple de gent, d'aplaudiments i d'alegria, i ja ningú pot aturar la festa. A les 2 en punt, 21 morters ressonen al cel i les campanes de la parròquia proclamen que Sitges és de festa. I la tradició esclata als carrers, gegants majestuosos, el drac i els diables amb el foc, els bastons, cercolets i panderetes, tots els balls populars units en un gran cercavila que omple cada racó de música i color. La festa major és història, és devoció i és orgull de poble. Sitges salta, canta i balla per honrar el seu compatró. Gloriós Sant Bartomeu, que de Sitges n'és patró, visca la festa major. Doncs com que he vingut a fer la festa de Sitges, buscàvem algú que ens pogués explicar què és el més bonic de Sitges i per què has vingut a viure a Sitges, perquè tu no ets de Sitges, no? No. Hola, Ramon, què tal? Molt bé, molt bé. De fet, no sé si sóc el més indicat per parlar de Sitges, perquè aquí la gent és molt... està molt arraigada al poble. I jo, al final, he estat molt ben adoptat, perquè Sitges és un poble molt acollidor i a poc vaig entenent el sentiment que tenen tots els sitgetans i sitgetanes. Jo portava uns 2-3 anys tocant al carrer, voltant per Europa i el 2009 vaig decidir passar l'estiu aquí. I de fet aquí on som, asseguts, Sí? Això va ser un dels meus primers escenaris. I aquest va ser el punt de trobada de totes les tardes, amb la guitarra, tots els turistes curiosos. Perquè situem-nos una mica, això és el racó de la Calma. Això és el racó de la Calma, que és un dels escenaris més bonics que hi ha al món. Forma part del meu ADN, de la meva història amb la música. Té com un passat també molt d'artistes, molt d'aquesta llibertat, no? També que respira i de Bueno, aquí estem aquí, això era el pati de Santiago Rossinyol. Clar, exacte. Que va venir de Barcelona. Sí, Cau Ferrat, no? Va venir a Barcelona a viure aquí i va transformar el poble. La veritat és que és un poble molt especial, perquè és d'aquells pobles que tenen una ànima... Tothom s'hi volca. I les tradicions es mantenen d'una manera on he vist a pocs llocs. En realitat jo soc de Sant Feliu de Llobregat i amb la meva colla d'amics vam fundar una colla timbalera i anàvem a moltes festes majors. N'he conegudes moltes, les he viscudes moltes, les he disfrutat i hi ha poques festes majors com Sitges. Totes les generacions respiren de la mateixa manera. No m'hi veig visquent en una ciutat. Viure en un poble et dona aquest punt d'aire i d'anar fent. I que al final és això, la vida, a vegades et perds una mica, no? Quan ets més jove i tens un altre tipus d'ambició, no? De voler arribar a molta gent, de voler... Quan et fas més gran, aquesta ambició es va diluint una mica i dona pas a pensar més en el teu dia a dia, en el que et fa feliç, en estar a prop de la teva gent. I això ho té molt la vida de poble, no només a Sitges, sinó en general. I crec que la vida de poble és especial, vull dir. Crec que estem en un punt a Catalunya que hem de vigilar molt amb tot això, de ser víctima d'aquesta globalització que ens fa una mica perdre una mica d'identitat a cada poble. De cop i volta els preus comencen a canviar, comencen a ser els preus
dels holandesos, dels alemanys, dels anglesos, dels russos que venen aquí. Jo tinc l'alarma una mica encesa, no? En aquest sentit de dir que no es perdi aquesta identitat de poble a Sitges i de poble també com a català. És difícil d'equilibrar, no? Perquè volem ser un país acollidor, però alhora hem de poder protegir, no? El que realment fa la vida de poble, aquests mercats, aquest producte que sigui d'aquí. I això em fa una mica de por i espero que el dia de demà, no, els meus fills, els meus nets, puguin viure el que jo he viscut de Sitges, que realment és màgic.